Torrent vuelve a ser el escenario de la batalla entre moros y cristianos. Un objetivo, la Torre de Torrent, donde los trabucos, la pólvora y el ruido son las armas de los dos bandos en esta primera trabuca. Los capitanes moro y cristiano se encontraron en la Plaza Mayor, pero antes del primer Parlament se guardó un minuto de silencio en memoria de las víctimas del accidente ferroviario de Santiago de Compostela. Fueron finalmente los omeyas quienes se hicieron con el poder de la torre. I en el meu pensament tinc clar, des d'un dia que vaig somiar, que el món és com un ou i jo me l'he de menjar. Tot i que som doncelles i a la teua vista està, no trobaràs més valentes Mireilles en tota la contornada. Les meues 33 Naviolant estan ahí al peu de canyó i estupendament, va tot molt bé. Estem tots molt il·lusionats, és de veres que avui no va ser cristiana, però després demà ja veurem. I fins i tot podem tirar masclets, a veure si així vos explota el cap. Ensenyar els nostres costums, a parlar el musulmà i en Ramadà fer festiu. Jo estic super emocionat, és de lo més bonic que m'ha passat a la meva vida. Bueno, ha sigut dura perquè les Naviolant han estat molt dures, però al final les hordes mores han conquistat la benvolguda torre de Torrent. A pesar de la derrota, las damas de Naviolant no se dieron por vencidas y prometieron volver a continuar con la batalla el próximo sábado.